Gràcies, senyor síndic. La reserva d'esmena que hem presentat va destinada a incrementar la dotació pressupostària del projecte d'Igualtat, projecte que figura al pressupost com el projecte 0182. Si em permeten, els llegiré alguns dels objectius d'aquest projecte i algunes de les partides o algunes de les finalitats del mateix. Informació a les víctimes de violència de gènere i violència domèstica. Garantir els recursos econòmics i d'acollida a les famílies afectades. Atenció als fills i filles de violències de gènere. Sensibilització, campanyes de sensibilització, reunions i participació amb organismes internacionals. Grups de treball de lluita contra la igualtat i la no discriminació. Les campanyes de sensibilització prop d'infants i adolescents en risc d'exclusió. I promoure i fomentar els drets de les dones. Això, entre altres qüestions. Tot plegat un projecte a priori prou atractiu i prou interessant si no fos perquè la seva dotació pressupostària és només de 93.000 euros. Ens sembla realment difícil assolir tots aquests objectius, lloables i venerables, tots ells, amb un projecte que té aquesta minsa dotació pressupostària. La realitat del nostre país ve donada per les dades i les informacions que s'han anat publicant en els darrers dies. Increment en els casos de violència de gènere, manca d'atenció a les persones que són objecte d'un atac de violència de gènere, queixa per part de les associacions en aquest àmbit, increment del nombre d'infants i d'adolescents en risc d'exclusió econòmic i altres riscos, com han sortit també publicats en els darrers dies, també amb algun altre informe. Em sembla que aquest projecte, i no les fotos i altres reunions faraòniques que al ministre li agrada fer al voltant de les associacions, posen clarament en evidència la manca de sensibilitat del govern demòcrata en relació a les veritables polítiques d'igualtat i la seva negació, la seva negativa a donar de més recursos a aquest projecte a través de l'esmena del pressupost. Ara podrem discutir si les partides que proposaven reduir eren partides de les quals es podien reduir o no es podien reduir. En tot cas, el que queda ben clar és que el projecte de polítiques d'igualtat destinat a infants, adolescents, víctimes de violència de gènere té només una dotació de 93.000 euros. Gràcies, senyor secretari. Senyor Pere López, si desitgeu intervenir. Sí, gràcies. Bé, estem assistint, i no és nou d'avui, a una pràctica habitual de judicis de valor per part dels consellers demòcrates que tot sovint ens impedeix debatre sobre la qüestió de fons. És a dir, si ens passem més temps parlant de per què hem fet l'esmena, intentant veure quines intencions finals hi ha al darrere, prejutjant i pressuposant intencions i finalitats, i finalment no discutim de l'esmena, doncs bé, és la seva manera de fer. Portem tot el dia així, pressuposant intencions i oblidant-nos de debatre sobre la qüestió de fons, perquè, senyor Martina, vostè m'ha fet moltes consideracions, però no m'ha dit si li sembla que amb 93.000 euros es pot fer front a tots aquests objectius que hi ha en la fitxa dels projectes d'igualtat. Com que vostès han volgut aixecar el debat i parlar de la política d'igualtat i del llibre blanc i altres qüestions que no feien part de l'esmena, el projecte pressupostari va bàsicament destinat a les víctimes de violència de gènere, als adolescents i als infants en risc d'exclusió i a tota una sèrie de campanyes de sensibilització que, al nostre entendre, amb 93.000 euros difícilment es poden assolir aquests objectius. En tot cas, les dades ho marquen clarament que amb aquest govern s'estan incrementant els casos de víctimes de violència de gènere i s'estan augmentant el número d'infants i d'adolescents en risc d'exclusió. Aquestes són les dades. I, en tot cas, amb aquestes destinacions pressupostàries sembla difícil que puguin fer-hi front. Però, en tot cas, parlant del llibre blanc de la igualtat, d'aquest projecte que vostès han volgut parlar, em veig obligat a recordar que l'any 2010 es va fer un treball, que és el del PANI, que vostès han tingut, com d'altres temes, 5 anys al calaix, pensant que no era una bona eina, un bon treball. S'inicia un nou treball que sembla que no diferenciarà massa d'aquell document que tenien al damunt de la taula, però que, com que havia fet el govern del PS, portava, suposo, una càrrega de negativitat que de cap manera es podia agafar, com amb la funció pública, com amb la reforma sanitària, com tants altres aspectes, i ara volen començar de nou. Si triguen massa, s'haurà acabat els 8 anys de les seves 2 legislatures sense haver fet una política efectiva en matèria de polítiques d'igualtat. I només recordar, vostès parlen que han creat ara una àrea de polítiques d'igualtat.
amb el govern socialdemòcrata, es va crear una Secretaria d'Estat de Polítiques d'Igualtat i es va impulsar tota una sèrie de projectes, com entre ells el projecte del PANI. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor Pere López, teniu la paraula. Sí, gràcies, senyor síndic. Senyor Espot, miri, en relació al llibre blanc d'Igualtat no li fem cap retret de la feina que es fa ara, però vostè entendrà que des del 2010 fins ara han passat 6 anys. Des del PANI fins ara han passat 6 anys. Em sembla molt, potser a vostè no li sembla tant, però em sembla que 6 anys sense fer res és prou temps. No li fem cap retret, simplement pensem que s'hagués pogut aprofitar moltes de les conclusions del PANI per avançar algunes de les coses que ara vostè posarà en marxa i que comptarà amb el nostre suport, amb la nostra participació activa i amb el nostre finançament, però que segurament, aprofitant allò del 2010, ja en alguns temes ja haguéssim pogut estar en marxa fa 3, 4 anys o fins i tot més. I en quant a la destinació de la partida pressupostària, miri, jo, sense ser ministre, perquè això hauria de saber-ho vostè, li diré algunes coses a les quals podria destinar els recursos en dotar més diners a la partida de polítiques d'igualtat. Un, donant compliment a una resolució del Consell General, que és ficar més recursos a l'atenció telefònica a les víctimes de violència de gènere. Una resolució que es va aprovar amb el debat de polítiques socials, al qual el senyor Bardina diu que no vam parlar gens ni ens vam preocupar gens per violència de gènere, doncs ens vam presentar una proposta de resolució en aquest sentit, que vam argumentar i que, a més, diria estranyament, contràriament al que és habitual, va mereixer fins i tot el suport per part del seu grup parlamentari. Doncs ha de destinar més recursos a aquesta qüestió. Sap que l'atenció telefònica només és entre setmana i amb hores d'oficina i, malauradament, la violència de gènere no acostuma a ser a les 10 del matí, sinó que acostuma a ser més aviat als vespres i en cap de setmana. Aquí té ja un bon lloc al qual ha de destinar recursos i el que ha de fer una cosa tan simple com complir una resolució del Consell General. Gràcies, senyor síndic. Gràcies.